I ara jo no sé com ens ho farem, això. Jo no sé com ens ho farem, perquè ara parlarem de jazz amb els amics de la Biblioteca Central de Terrassa, però és que ens han portat una mà de llibres, però hi ha un llibrot que fa por, És gruixut. Maria, què tal, com estàs? Bona tarda. Gràcies per venir. Cansada de l'ombra de portar el llibre. És que t'ho anava a dir, que has vingut aquí amb els grues Nassarre, o... No, és espectacular. Bé, atenció que demà, ho dèiem a l'inici, tret de sortida del Festival de Jazz, i què millor que nutrir-se, relacionat abans amb el Nutrinani, de música, de bona música, i sempre que sigui amb llibres i amb CD, que, de fet, la biblioteca aneu farcits, Sí, en tenim uns quants. La Biblioteca Central de Terrassa està especialitzada en jazz, ja que Terrassa és capital de jazz, i que demà comença el festival, doncs ens en fem ressò i us portem unes quantes recomanacions. També dir-vos que acabarà el dissabte el festival, aquest cicle de jazz del Jazz a Prop, llavors vinculant que la ciutat es fa ressò al jazz, les biblioteques també. Està tot enllaçat aquí, Tot, ho lliguem tot. Tot lligat aquí, fantàstic. Mira, a nosaltres ens agrada molt això, que ho lligueu tot. I a veure, també, preneu nota, perquè aquí farem bones recomanacions, ja ho sabeu, que sempre intentem acostar les recomanacions. I atenció que, com deia la Maria, a la Biblioteca Central trobareu tot aquest material. I per on comencem? Comencem. Bé, hem de dir 3 noms si parlem de jazz i Terrassa, no? 3 referents, Valentí Grau, hem de dir Adrià Font i hem de dir Josep Maria Ferràs. El festival, gràcies a Valentí Grau, doncs existeix, no? Sí. Amb aquelles presentacions quan fa de speaker de les actuacions, que ningú l'entén, però tothom l'aplaudeix. Valentí Grau és un geni, sí senyor. Doncs, citats aquests 3 jazzmans de Terrassa, un dels primers CDs que us porto és el de Josep Maria Ferràs, trompetista molt versàtil, amb una sonoritat molt potent, i un dels grans trompetistes del jazz espanyol. Sí, és espectacular i, a més, ell diu que es dedica a la música perquè li agrada. O sigui, no ho mira com una professió, sinó que li agrada, i ja està, i li agrada passar-s'ho bé. I és dels pocs que segurament trobareu encara amb una botiga de música venent com aquell qui res, no? Amb el que ell significa i el que representa, no? Exacte. Doncs aquí el tenim, Josep Maria Ferràs. Ara us he portat 3 CDs que són noms que vindran en el Festival de Jazz. I tots ells els trobarem a la BCT, Sí, els podeu escoltar en directe durant el festival o bé en els CDs que us porto. Molt bé, vinga. Primer, Reinald Colom. Home, referent també, Convidat especial de Theodros Avery, que començaran el divendres a la Jazz Cava. A més té la meva edat. Va néixer al 78. Ara ja sé quan has d'escoltar. Sí, es conserva millor ell, si és això el que volies dir, No ho volia dir, però si ho has dit tu. No, sí, les coses allà on siguin. Ell és francès, però es va desplaçar a viure a Barcelona, va estar estudiant al Conservatori d'aquí Terrassa, ha guanyat una beca, va guanyar beques, va guanyar premis, 4 vegades el premi de l'Associació de Músics de Jazz. Un virtuós. Un virtuós, exactament. El seu estil va canviar totalment l'any 2006, quan va col·laborar amb el flamenc Duquende, i a partir d'aquí el flamenc ja ha format part de la seva música, i aquest CD, Vocaciones, n'és un exemple. Molt bé. Un dels més demanants, es veu allò ja agafadet, Estan atrotinadets, això vol dir que el jazz aquí es consulta. Següent que vindrà, Jason Moran, aquest té la meva edat, i aquí no dic l'any que va néixer. Home, tinc jo apuntat aquí, però no direm. Vindrà el dimecres, dia 14, a la Jazz Cava. Et conserves millor tu, Gràcies. Pianista, compositor molt creatiu, barreja estils com el funk, el jazz clàssic, el jazz de Nova Orleans, el hip-hop, i aquí en aquest CD està amb el Paul Motion Trio, Paul Motion també molt conegut a la bateria. Molt bé. Una altra recomanació feta, seguim. I el tercer que us porto, que també vindrà en el festival, el Jorge Pardo va néixer a Madrid el 1955, vindrà el 16 de març, el dimecres, i presentarà en primícia, suposo que ja us ho hauran dit, quan veu parlar del festival el dilluns, amb exclusiva presentarà Huelles. També saxofonista i flautista,
treballa amb el sextet de Paco de Lucía i a la banda de Touchstone, de Chick Corea, i treballa en fusió flamenca també. Que és una de les coses bones que té el Festival de Jazz de Terrassa, que es presenten molts treballs en exclusiva, i això és un orgull, sobretot per la ciutat i pel festival, sobretot, clar. Sí. Molt bé. I el Jorge Pardo és un referent espanyol del jazz, és el que ens exporta més a nivell internacional. Molt bé. Jo me'ls vaig quedant, eh? Sí, tots. Si els voleu, trigareu a tenir-los, perquè clar, els tindré jo. Bueno, un mes, que és el que es pot tenir en préstec. Va, un mes. Home, de moment la tria... Si tens el carnet de la biblioteca i te'l fas. Sí, home, ja saps que ja el tinc. Ara 3 clàssics. En tindria que dir moltíssims, però, bueno, 3. Ai, no us ho he dit abans, perdó. Aviam. Gràcies a la Simoneta, de la companya de la biblioteca, que m'ha ajudat a fer la tria i a fer aquestes ressenyes. Li puc enviar un petó, jo? Sí. No tinc la confiança per enviar-li, potser li puc enviar, Simoneta, un petó. És que jo he arrencat sense dir-ho i... Gràcies, Simoneta. Devia estar enfadada ara. Devia dir que no em diu. Ja està, ja t'hem dit. Ja t'hem dit. Doncs vinga, Miles Davis, amb la seva carrera en paral·lel a la història del jazz de la segona meitat del segle XX, trompetista molt personal amb la seva manera de tocar, i tendència a improvisar i amb una música lírica i de gran subtilesa, com aquest CD, balades, no? Ballads. Com veieu, parlo més dels estils i les característiques dels músics i dels cantants que no pas del CD en si. Clar, sí. El CD, n'hi ha d'altres, jo en porto uns quants. Són molt personals, no? Són molt d'autor, no? Exacte, és una música molt d'autor. O molt d'intèrpret, en aquest cas. Sí, en aquest cas són músics. Charlie Parker, saxofonista molt reconegut. Moltes de les seves melodies s'han convertit en estàndards del jazz i el seu talent per improvisar i deixar enrere l'estil del swing i introduir noves melodies li ha guanyat el sobrenom que li van posar Bird, no? Ocell. Molt bé. Així que acabem amb l'ocell. Ara ja no me'ls puc quedar, aquests, ja no? Perquè, clar, ja he passat del préstec. Em sembla que fins a 6. 6, mira, clavat. Doncs ja els tens tots. Clavat. Tete Montoliu. Tete Montoliu, nascut a Barcelona, ha vingut moltes vegades a Terrassa, se'l coneix molt. Que molts joves diran, té el nom del passatge. Exacte, el passatge té el nom del Tete. Va tocar el piano ja de ben jovenet, el seu mestre va ser Art Tatum, que també és cec com ell, i va començar a ser conegut quan va fer una gira per Europa amb Lionel Hampton i va acompanyar músics de la talla de Chick Corea, Coltrane, etc. Força habitual a la Jascava. Tant a l'antiga com la nova, Tete Montoliu era dels fixes, eh? El Tete. El Tete? Era el Tete? El Tete. Clar que sí. Què més? Molt bé. Ara ja anem a músics i cantants actuals. Molt bé. Començo per Diana Krall, una pianista i cantant del Canadà, coneguda per la seva veu de contralt, molt suau, molt melòdica, molt bonica. Ens sortia Jamie Cullum, que també és actual i conegut, que ja en parlaràs després, oi? Me l'he saltat. O te l'has saltat? Me l'he saltat. No, però sí que Jamie Cullum, el que té bo és que ell versiona, o sigui, si ja el jazz és versionar, jo crec que és normalment els músics el que fan és versionar, doncs ell versiona ja, però a l'extrem ja, no? Ja fa la seva pròpia versió personalitzada. Versiona tant que al final acaba sent propi. Acaba sent una cançó que ja no saps ni quina és. De fet, Jamie Cullum ha estat... Diana Krall ha estat inspiració per Jamie Cullum, així com també ha estat inspiració per Nora Jones. I la música d'ella està molt influenciada per grans del jazz, com Ella Fitzgerald, Oscar Peterson, Nat King Cole, Frank Sinatra. Guapíssima, per cert. Sí. Bueno, sí. Perquè aquí està eticada. Mira aquí. Em sembla que dins hi ha una foto. No, Maria, mira. Ah, sí. I la seva veu és igual de guapa que ella. Molt bé. Doncs em sembla que el canvio per algun d'aquests altres i me'l quedo, aquest. Què més? És per escoltar, tal com diu el títol, Quiet Nights, nits tranquil·les. Amb una nit tranquil·la te l'escoltes. Molt bé, fantàstic. I a més, Deluxe Edition. Perquè hi ha DVD. Veus? Inclou DVD. Molt bé. Què més? Joan Chamorro. L'hem tingut aquí al programa. Oh, mira que bé. Sí, pare artístic d'Andrea Motis, que suposo que ens parlaràs de l'Andrea Motis, que fa molta rabieta, l'Andrea Motis, perquè és joveneta, fa rabieta en el bon sentit de la paraula, perquè és una crac. És
una crac, no? Sí, aquest CD tenia 15 anys, Joan Samorro presenta Andrea Motes, Joan Samorro és el director de la Sant Andreu Jazz Band, la big band més jove d'Europa, i bueno, toca... I jove de trajectòria, també, perquè no fa gaire. Sí, el 2006 es va presentar precisament al Festival de Jazz i es va donar a conèixer llavors. I aquí ens presenta Andrea Motis, que com que ja m'ho has dit tu, ja no cal que ho digui jo, molt joveneta. No, està perfecte que ens anem compenetrant així. Doncs molt joveneta. Ara en té 17, aquí en tenia 15, amb una veu molt bonica i una saxofonista molt bona. Apunta maneres, i si amb 17 anys que té ara fa això, imagina't. On pot arribar aquesta noia? Sí, noi. Què més? Que bé, aquest també m'ho vull quedar. Amy Winehouse. M'ho estàs posant difícil, eh? DVD. Retorns i préstecs constantment, no hi ha problema. Això també, tens raó. La Amy Winehouse, DVD musical, aquí inclou 2 concerts, I Told You I Was Trouble i Live in London. Compositora i cantant anglesa, barreja estils musicals, s'apropa bastant més al pop, i de molt talent, però ja sabem que va morir l'any passat, el 2011, als 27 anys, molt jove, tenia una carrera molt prometedora, però va quedar aturada. Va quedar allà. Però la podem seguir escoltant, la podem seguir veient. Veu molt carismàtica, sobretot també gran acompanyament el que tenia tant de músics com de cor, vull dir que fantàstic, sí, uns complements i un conjunt molt xulo, i a més aquest DVD és força recomanable. Aquest ja l'he vist. Veus, aquest ja no l'agafaré. Ja el deixes a algú altre, està molt bé. Sí, aquest ja el deixarem a algú altre. Molt bé. Què més? Ostres, jo tenia por de no tenir temps i ara em sembla que vaig massa ràpid. O sigui que anaves carregada, sí, Déu-n'hi-do, eh? Sí, ui, espera't quan arribi el llibre gros. Molt bé. Val. Llibre de Jaume Carbonell, Jazz clàssic i la seva història. Jaume Carbonell és especialista en música catalana de segle XIX i segle XX. I aquest llibre és important perquè és bastant nou i omplia un buit en la bibliografia del jazz, perquè sobre història del jazz escrit en català no hi havia res, doncs ja tenim aquest llibre. Explica els orígens del jazz, tota la història, i també és crític amb la història del jazz. Està molt bé, molt bé. Fantàstic. Molt bé. Què més tenim? A més hi ha fotos, eh? Sí. No, per fotos els que vindran ara. Sí. Fixa que va creixent, eh, el volum... Ai, això ja no m'aguantarà. L'hauré d'aguantar jo. Ja l'aguanto jo, no et preocupis. El llibre del 25è Jazz Terrassa, el 25è aniversari, estem al 31. Magnífiques fotos, en color, en blanc i negre. Brutal, la foto de portada, que va servir de foto de cartell dels 25 anys. A dins hi ha tots els cartells, diversos autors han fet aquest llibre, hi ha Pasqual Maragall, Manel Royes, el jazzman Adrià Font, com hem comentat abans, moltes imatges, tots els cartells, exacte. Aquí. Sí. Doncs això, fa una trajectòria dels primers 25 anys de vida d'aquest meravellós festival que tenim, ja estem al 31. I ja està, i anar fent anys. I anar fent anys. Molt bé. Què més? I és l'últim ja. Aquest és el que més pesa, eh? Aquest pesa molt, però és molt bonic. No perdré el punt, eh, que veig que te l'estàs llegint. Si quan l'hagis d'obrir, ho l'obriràs per aquí, ja t'indicaré. Aquest llibre mostra el jazz dels Estats Units dels anys 60, bàsicament en fotografia en blanc i negre, fotografies molt boniques. Menys mal, perquè si és de lletra, Déu-n'hi-do, eh? No, la lletra són els textos que acompanyen a les fotografies, que estan en francès, anglès i alemany. Obro per aquí, eh? I obres per aquí, que és un exemple. Ja està bé que també es vegi el punt de les biblioteques. Sí, home, publicitat, tu. Ella Fitzgerald, en un concert a la sala de ball del Waldorf Astoria de Nova York, el 1960, acompanyada de Herb Ellis a la guitarra. Molt bé, i a banda d'aquestes grans recomanacions, que són fantàstiques... Grans recomanacions, i tant! Grans recomanacions. Tens un llistat de gent que també t'ha quedat allò una mica per dir, no? És que, clar, sí. Amb el jazz els hem de dir tots, diguem-nos. Doncs Billie Holiday, Nat King Cole, Louis Armstrong, Ella Fitzgerald, Quincy Jones, Nina Simone, Glenn Miller, Frank Sinatra... Referents també de la música, que segurament heu dit, home, que no els diuen, ja els diem. Els diem tots, perquè diran, no, m'han posat aquest i no m'han posat el Nat King Cole. Però sí que és veritat que sempre s'han de dir tots i... Et quedes curt, no saps com... Però si més no, podreu participar, com dèiem, del Festival de Jazz, i també podeu entrar a la pàgina web del Festival de Jazz, jazzterrassa.org. Aquí trobareu tota la informació, i si no, també aneu a la biblioteca, que estan, ja ho veieu, inflats d'informació i de música relacionada amb el jazz. Maria,
un plaer, excel·lent. Simoneta, molt bé, molt bé, molt bé. Sí, gràcies, Simoneta. I res, tots cap a la Biblioteca Central a passar-ho bé, si més no amb el jazz. Nosaltres ara el que farem serà fer una pausa a la publicitat.